Moltes gràcies, Guillem. Moltes gràcies a tots vosaltres i enhorabona per aquest primer simposi que per mi és una ocasió que feia molt temps que era molt necessària. Us vinc a parlar d'un centre d'art, un centre d'art que està ubicat a Lleida, que és La Panera, que forma part d'una xarxa de centres d'art distribuïts per al territori català. En total som uns 8 i som de titularitat pública, municipal i de la Generalitat. Nosaltres vàrem començar a treballar en contextos sanitaris a partir del 2011-2010 per una voluntat de pensar que si nosaltres ens consideràvem com un recurs comunitari, perquè som de fons públic, nosaltres hem de treballar per tot tipus de comunitats, per aquella comunitat que està interpel·lada per les arts contemporànies com per aquella que no, com aquella que pot entrar al museu o al centre d'art, com aquella que no. I la que llavors era la directora, la Glòria Picazo, havia tingut experiència en treballar les arts en l'àmbit francès i en allà aquesta aproximació de la cultura en el món sanitari doncs està treballada de forma diferent, diguem-ne, que en l'estat espanyol. I d'aquella experiència vàrem demanar un ajut de l'Euroregió per tenir més experiència o conèixer de més de primera mà aquest model francès, que el que pretén és que els projectes artístics serveixin com a mediadors de la comunitat que interactua en un context sanitari. I això vol dir des de familiars, pacients, equip sanitari o equip laboral de la pròpia unitat o del propi departament. A partir d'aquí, nosaltres vàrem tenir la possibilitat d'entrar en contacte amb el Servei d'Oncologia Radioteràpica i vàrem vertebrar un projecte per al que vàrem poder aconseguir un finançament a través de la Fundació Daniel Indra Carasso. El que proposava era un programa d'artistes en residència en aquesta unitat per tal de, potser utilitzant una metodologia que potser coneixeu, que és el design thinking, veure com un artista pot treballar en una unitat per detectar unes necessitats, amb disseny i diuen insights, no? Unes problemàtiques i treballar conjuntament des de la part cultural com la part sanitària per intentar resoldre aquestes necessitats. I aquestes necessitats poden ser des de repensar protocols, des de veure com intentar millorar la comunicació metge-pacient, des de veure com visibilitzar les persones que han estat rebent el tractament de radioteràpia o que ja han acabat aquest tractament, intentar trencar amb els estigmes i prejudicis que hi ha al voltant d'aquest tractament, entre d'altres. El que ara us presentaré és l'última residència que nosaltres estem duent a terme ara mateix, no en l'Hospital Arnau de Vilanova, que és on hem dut a terme des del 2017 un total de 8 residències artístiques, sinó en un CAP, de Lleida, que es diu el Primer de Maig, i que ho hem fet amb un artista que és la Lara Fluxà. Lara Fluxà ha preparat un projecte que es diu Lupe, i el que la Lara Fluxà, després de diverses reunions conjuntes, li va interessar treballar és si podia l'objecte, si podia un objecte artístic millorar la comunicació entre pacient i sanitari. D'alguna forma, vehiculant el tractament o l'explicació d'una patologia en concret. Tots aquests projectes, si tenen alguna cosa en comú, és el que s'hagin de fer a través de la cocreació. No és un projecte d'artista que va en un context que podria ser des del metro, hem vist obres artístiques, no? No és un projecte que va en un altre lloc fora de les sales d'un museu, sinó que és un projecte que es crea en aquest context
específic. I aquí hi ha la diferència. Del treball de la Lara amb els sanitaris d'aquest CAP, varen decidir aproximar-se a unes patologies concretes, que són aquestes que veieu aquí, de tabaquisme, pòlits i diverticles, ansietat i autoestima, fecaloma i placa d'eratoma. Aquestes patologies, algunes d'elles tenen a veure amb la salut mental i altres tenen a veure amb problemes físics, amb patologies. I el treball de la Lara ha estat veure com intenten explicar algunes característiques d'aquestes patologies o tractaments o símptomes en els pacients i veure com ella pot ajudar en aquesta comunicació. Les formes com hem treballat ha sigut les reunions entre la pròpia artista i l'equip sanitari, i ho hem fet al voltant d'aquestes produccions que són pròpies d'aquesta artista, que fa poc va ser la representant del pavelló català de la Bienal de Venècia, i el seu treball és molt característic perquè ho fa amb vidre bufat. El vidre bufat també té aquesta característica de fragilitat, de vulnerabilitat, que ens sentim tots en el moment en què tenim una patologia o ens sentim que estem malalts. El que era molt important és com els sanitaris transmeten aquesta informació, que moltes vegades ho fan o a través d'imatges d'internet o a través d'esquemes que poden fer en el mateix moment de la visita. I vàrem estar treballant justament aquests esquemes que feien, i per això veieu com una de les sanitàries d'aquest CAP està fent aquests esquemes, dels quals la Lara després va poder provar de fer aquests prototips que encara ara estem en procés. Aquí teniu una mica notes de bitàcora, no?, de com hem fet aquest procés, però bàsicament és detectar una necessitat, reunir-nos, parlar-ne i veure com podem fer transferència de sabers entre l'àmbit cultural i l'àmbit sanitari. Hi ha alguns apunts importants a tenir en compte. El fer una investigació situada, en com aquests artistes, a part de ser artistes, fan una investigació artística en un context que no és l'artístic, sinó que és el sanitari, però que han de co-crear amb els que formen aquesta comunitat sanitària, que, com dic, va més enllà que el propi equip sanitari. I s'ha de fer aquesta investigació en el lloc, perquè no podem anar amb prejudicis o amb pensaments previs. Hem de fer-ho quan hi som. La cocreació, com he dit, per nosaltres és com un dels aspectes més importants dels projectes que hem anat desenvolupant fins llavors, fins ara, perdoneu. I la producció, hem d'aprofitar l'expertesa dels artistes amb les arts visuals, amb les arts visuals, que no deixa de ser un llenguatge per millorar la comunicació o per explicar altres coses que a vegades queden invisibilitzades o en d'altres maneres. I l'última fase és sempre la mateixa, que és la que ens porta més mals de caps, que és l'avaluació, que tant de bo en aquest congrés puguem trobar fórmules que puguem compartir. Us animo a que, si trobeu prototips que vulgueu aplicar, ens ho dieu, que estarem molt contents de poder-los dur a terme. Aquí tenim un cas concret de com ho vàrem estar treballant. Per una banda, en la part esquerra, veieu algunes imatges d'aquests diverticles, que són com unes protuberàncies que poden ser cap a fora o cap a dins. I com l'artista després està desenvolupant aquests prototips, que també hem de desenvolupar un packaging adequat per a aquestes peces que s'utilitzaran durant la comunicació, o es farà una prova pilot per veure com pot funcionar això.
Per nosaltres, al llarg de tots aquests anys, que com us dic hem començat el 2011, el que ens n'adonem és que passem un llarg període de gestions prèvies abans de començar a desenvolupar el projecte i us animo a que dediqueu molt de temps en aquesta fase, perquè és quan creem la relació de confiança entre agents de diferents àmbits. Hem de trobar un llenguatge comú, que sembla que sigui com a molt fàcil, però a vegades no ho és. I hem de trobar uns objectius comuns que no desviïn l'essència de cada una de les formes de treballar dels dos àmbits que, com dic, entenem que és el cultural i el sanitari. Per tant, de forma molt escueta, quines serien les fases, no? Doncs, quina és la problemàtica, quin és l'objectiu, què volem investigar i com ho volem fer, quina formalització tindrà aquesta investigació. I aquí les arts visuals, doncs, perquè nosaltres som un centre d'art, però hi ha molts altres llenguatges des del món de la cultura que també hi poden incidir. També valoració de la viabilitat. Nosaltres vam fer un llistat de patologies molt gran que hem anat treballant a poc i hem anat veient si era viable o no viable a nivell tècnic, a nivell de comunicatiu o a nivell de prioritat per al propi equip sanitari. I finalment, aquesta producció, que com dic, també s'ha de pensar en qüestions tècniques com a on es guardarà, quan es traurà i quin ús n'hi farem durant les visites. Els agents col·laboradors, aquí veieu una miqueta els tres agents, no? Que per una banda seria l'artista, per l'altra seria el centre d'art, que d'alguna forma fa com de mediador entre artista i equip sanitari del CAP, i el propi CAP, que està ubicat al barri de Mariola de Lleida, i és el 1 de maig, amb una, per cert, que no m'ho vull deixar, amb una experiència molt gran pel que fa a salut comunitària. Aquells equips sanitaris que tenen una predisposició o que tenen un interès més gran per incidir en la salut comunitària, sempre és molt més fàcil poder proposar aquest tipus de projectes, perquè ja ho fan pròpiament. Estaria molt bé que els hi donéssim un cop de mà, perquè la programació d'activitats i de possibilitats que ofereixen dins del seu propi horari, que fan les visites, però a més fan una programació molt extensa d'activitats que pensen que poden millorar la salut de la comunitat que els envolta, doncs amb aquesta empresa tan important crec que tots els equipaments ens hauríem d'ajuntar i realment donar un cop de mà a que puguin sorgir projectes que siguin de diferents àmbits amb un objectiu comú. Un altre exemple de com ens hem anat apropant amb aquestes formalitzacions de determinades patologies. Això és quan una vena... Bueno, jo no ho explicaré, aquí hi ha sanitaris, no? Quina vergonya! És una obstrucció de vasos sanguinis, com, per exemple, el colesterol, no? Pot ser una obstrucció així. Si dic alguna cosa molt mal dita, m'ho dieu. I aquesta seria una manera d'ajudar a explicar quan hi ha aquestes obstruccions que poden donar fins i tot a un ictus. Aquí teniu l'equip que hem participat en aquesta empresa i animar-vos a ficar en marxa complicitats, perquè el primer pas és, com us deia, crear aquests vincles de confiança, entendre que des de les arts o des de la cultura podem, com molt bé ha dit el ponent anterior, crear sentiment de comunitat
crear identitat. En aquest cas, no era tant per la comunitat, sinó per millorar la comunicació de metge-pacient, però fermament i després de tants anys duent a terme aquests projectes, crec que hi ha molt per fer i crec que en podem treure molt de bé comú. Així que us animo a tots a que aneu pensant i que aneu apropant-vos i aneu parlant per enfilar projectes segur molt interessants. Moltes gràcies.